comencem una nova edició de Picalletres i ho fem des de Sant Cugat del Vallès, des de l'Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels. I amb aquest primer programa ens acompanyen aquí a la meva dreta de l'Escola del Tau, a l'Òscar, el Joan i l'Andrea. Un fort aplaudiment per tots tres. I a la meva esquerra també tenim a tres noies dels Maristes de Rubí, el grup A, que són la Laura, la Esther i la Marina. També un fort aplaudiment per elles. Bé, abans tots els dos grups em comentaven que a l'escola, oi que sí, heu estat practicant amb les vostres mestres, heu estat fent totes les proves, no? Abans ho explicàveu. Veniu preparats, però bueno, igualment us ho explico una mica, que són 5 nivells, un total de 5 nivells. Heu de lletrejar paraules, superar totes les proves que us anirem posant en aquesta edició d'aquest Picalletres. L'objectiu quin és? Si us ho pregunto, perquè heu estat assajant, suposo que heu estat mirant una mica com funciona això del Picalletres, quin seria l'objectiu? Fer el màxim de punts. Acumular el màxim de punts i també arribar fins al final. Aquí us reparteixo unes pilotetes, una per cadascun, que això representen els vostres comodins. Per tant, si us equivoqueu, teniu una vida. Quan us equivoqueu, jo us retiraré aquesta pilota, esperem que no passi, no? Que arribeu fins al final, però us he de dir que teniu aquesta vida. Ganes de començar? Sí. Contents, alegres, sí. Que es noti una mica? Sí, sí. A veure, no es nota? A veure el públic, ja que us han acompanyat, que es noti. Ara sí. Ara amb aquest aplaudiment ja suposo que amb forces, no? Més forces de començar per aquest primer nivell, però abans de començar, haig de dir que com a novetat, aquest any Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, que durant tot el 2013 celebren el seu centenari de la publicació de normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I nosaltres, des del programa de Picalletres, també ens unem amb aquesta celebració d'aquest centenari que va posar fi a l'anarquia ortogràfica. O sigui que per això comptem amb la seva imatge aquí al nostre plató i amb un premi que és molt especial i que se l'endurà al centre que guanyi doncs, aquesta edició de Picalletres. Desitgem moltíssimes felicitats i també un fort aplaudiment per aquest centenari i aquest aniversari. I ara sí, ja podem començar, comencem aquest concurs de Picalletres i comencem per el nivell 1. Són 10 punts, cada paraula són 10 punts. Les paraules tenen un màxim de 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per tu, Òscar. Ho diré bé, al final m'aprendré els noms, Òscar. Agut, agut. Agut, A-G-U-T. Correcte. Comencem per tu ara, venim cap a l'altre equip, per la Laura. Delfí, delfí. Delfí. D-E-L-F-I, accent tancat. Correcte. Continuem per l'altre aquí, per al Joan. Faula, faula. Faula. F-A-U-L-A. Correcte. Venim per tu, Esther. Espai, espai. Espai. E-S-P-A-I. Correcte. I ja l'última, Andrea. Màfia, màfia. Màfia. M-A accentuada F-I-A. Correcte. I l'última paraula, Marina. Gravat, gravat. Gravat. G-R-A-B-A-T. És incorrecte. Retirem la primera vida, però bueno. Per això, bueno, encara podem continuar i no ens hem de preocupar. Bé, hem superat aquest nivell 1. Un aplaudiment per tots dos aquí. I ara sí, continuem avançant i donem pas al nivell 2. Bé, en aquest nivell cada paraula són 20 punts. Ja comencem a sumar la puntuació. Màxim de 8 lletres, verbs en infinitiu i tampoc hi ha homòfons. Comencem per tu, Òscar. Distret, distret. Distret. D-I-S-T-R-E-T. Correcte. Venim per aquí, Laura. Garrafa, garrafa. Garrafa. G-A-R-R-F-A.
Correcte, incorrecte, perdona, ens hem menjat... Ara sí que sentim. Concret, una A. Retirem una vida, però podem continuar. Els ànims amunt, encara. I un aplaudiment també per aquest grup. Que no passa res. I ara continuem amb vosaltres, amb el Joan. Paraula, reduir, reduir. Reduir. R-E-D-U-I-R. Correcte. Venim per aquí, Esther. Propòsit, propòsit. Propòsit. P-R-O-P-O-S-I-T. Ah. Un accent, aquesta o porta un accent obert, no has dit. Retirem la vida, però aplaudiment també. No passa res. No passa res i continuem amb tu, Andrea. Endins, endins. Endins. E-N-D-I-N-S. Correcte. Ja, l'última paraula d'aquest segon nivell, que és per tu, Marina. Fonoll, fonoll. Fonoll. F-O-N-O-L-L. Correcte. Hem acabat aquell nivell 2. Aplaudiment pels dos grups. Molt ben superat. I bé, abans de començar per l'embarbussament, primeres sensacions que teniu? Hem arribat ja al nivell 2. De moment, per aquest grup d'aquí, a veure, que algú ens expliqui a veure una mica com està anant. Què, difícil? Us ho esperàveu així? Sí. Sí que? Sí que? Doncs... Que sí, que ens ho esperàvem així. De moment manteniu les tres vides. Estem tranquils, per això, però de moment. I per aquí, que hem perdut les tres vides, però bueno, sí. Això tampoc vol dir res. Hem de continuar sumant, no? I què? Què em dieu? Sí. Home, un fort aplaudiment per animar aquestes... Vale, ara sí, ja passem a l'embarbussament. Jo us repartiré una targeta a cadascú de vosaltres. Per aquí, pel primer grup. Per aquí us la llegiu. Un de vosaltres l'ha de llegir. Són 25 punts. L'heu de llegir bé, pronunciant, vocalitzant bé. I en el cas de que no ho feu així, tampoc passa res perquè no perdeu vides ni resten punts i no passa res. Comencem per l'escola del Tau. Heu triat algú que ho faci? Jo. Sí, l'Andrea ho farà. Doncs endavant, Andrea. Cala Clara és a la cala d'Alacant. Molt bé. Aplaudiment. I venim per l'altre grup. L'esquerra, qui ho farà? La Marina ho farà? Doncs endavant, Marina, quan vulguis. Cap, cap, pla, cap al cap del replà. Correcte, molt bé. Molt bé. Retirem les targetes. Bueno, molt bé, tots dos, oi que sí? Que ho estan fent molt bé els dos grups. Ara sí, ja podem passar al nivell 3. Aquest nivell s'ho menjat 30 punts, ja veieu que cada vegada són més punts. Màxim, aquestes paraules, perquè també puja el nivell de dificultat, són 10 lletres, els verbs són en infinitiu i tampoc hi ha homòfons de moment. Comencem. Òscar. Satrillera. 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 S-E-T-R-I-L-L-R-A. No passa res. No passa res. Mira el públic pel temps. Retirem aquesta primera vida de l'equip. Si em permeteu, faré la correcció. En aquest cas, s'ha menjat una vocal. En concret, la E, que hi ha entre la doble L i la R. Bé, hem retirat la vida, però continuem. I continuem amb la següent paraula, que és per tu, Laura. A veure que la digui bé. Violinista. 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 V-I-O-L-I-N-I-S-T-A. Molt bé.
Molt bé. Joan. Habitatge. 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 H, A, B, I, T, A, T, G, E. Correcte, molt bé. Esther, diplomàcia, diplomàcia. Diplomàcia, D, I, P, L, O, M, A amb accent, C, I, A. Correcte, molt bé. Andrea, per tu, vermellós, vermellós. Vermellós, V, baixa, E, R, M, E, L, L, O amb accent tancat, S. Correcte, molt bé. Perfecte. I l'última d'aquest nivell, per tu, Marina, escarabat, escarabat. Escarabat, E, S, C, A, R, A, B, A, T. Correcte, molt bé. Molt bé. Bé, ara hem finalitzat aquest nivell, que ha anat molt bé, no? Molt bé, molt content, suposo, igualment, continueu contents. Vosaltres també, els ànims han pujat o no? Sí. Que es noti una mica, heu d'estar somrients i alegres, que es noti. Doncs acabem aquest nivell, ja l'hem acabat, i passem a l'endivinalla. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Això va amb el pulsador, a veure qui és més ràpid. Si pulseu i no la sabeu, farem un rebot i a veure si l'altre equip sí que la sap. Comencem per la primera endevinalla. Esteu preparats? Sí. Sí? Per aquí també, esteu preparades? Sí. No sóc bèstia ni persona, però tinc peus i tinc cap. Sovint el metge em ve a veure, però mai no estic malalt. Què serà? Repetim. No sóc bèstia ni persona, però tinc peus i tinc cap. Sovint el metge em ve a veure, però mai no estic malalt. Silenci el públic, si us plau, que s'han de concentrar a veure si la saben. I el més ràpid que premi el pulsador, a veure si l'endivina. I hi ha 25 punts en joc. Si ningú respon, aquests 25 punts volaran, no us vull pressionar tampoc, però aneu pensant i arrisqueu, si no, també. Arrisqueu perquè no hi ha res a perdre. Va, sisplau, una resposta, arrisqueu.
Comptem enrere. 3, 2, vale. Ràpid, ara sí, va. Quina és la resposta? Una camella, o bueno, una camilla. Una què, perdona? És que... Hosti. Bueno, però que jo l'he explicat, que t'estires la camilla. Ho provem, a veure. Escolta. Incorrecte. Aquesta resposta no és correcta, però recordeu que hi ha un rebot per l'altre equip. A veure si l'altre equip la sap. No feia falta, no feia falta. Digues, Maria. Llit d'hospital. El què? Llit d'hospital. En general, llit o... Llit en... que, a veure, heu d'acabar-ho de definir una mica. Llit en general? Va. Camilles potser, com comentaven ells, no en tenim, però potser llits, a casa sí que en tenim. Va, ens heu de dir alguna cosa ja. Quina resposta era? Quina ho heu dit? Llit d'hospital. La resposta és llit d'hospital. Doncs comprovem. Comprovem, a veure... Sí, és correcte. Una mica de silenci, si us plau, perquè hem de continuar. Hem de continuar, una mica de silenci. Passem a la següent endevinalla. Silenci, perquè si no s'escoltarà. Som-hi. Ploro si tu plores i ric si tu rius, però la veu meva no la sent ningú. Mirall. Comprovem? Correcte. Doncs, arribats fins aquí, anem a fer un recompte de punts i a veure quins són el total de punts que ha aconseguit cada equip. Les puntuacions en aquestes alçades del programa són les següents. D'una banda, el Tau de Sant Cugat ha aconseguit acumular fins ara 175 punts. I de l'altra, el grup A dels Maristes de Rubí ha aconseguit sumar-ne 205. Molt bé. Bé, felicitats als dos. De moment les coses van tirant i moltes felicitats a tots dos. Hem de continuar amb aquest ritme, mantenir aquest ritme i ja podem passar al nivell 4. Vale, en aquest nivell 4, a partir d'ara sí que podeu demanar ajuda, si voleu, i jo us explicaré, si no enteneu, la paraula que us he dit. Aquí ja comencem a sumar 40 punts. Les lletres, les paraules tenen com a màxim 12 lletres, els verbs són en infinitiu, també poden haver-hi formes conjugades. Comencem per tu, Òscar. Bateguessin, bateguessin. Ajuda. Imperfet del subjuntiu, els cors fessin els seus moviments naturals de contracció i de dilatació. Bateguessin, bateguessin. Bateguessin. B, A, T, G, U, E, amb accent tancat, S, S. Incorrecte. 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 No porta, aquesta paraula no porta accent, no tenim cap vida a treure, per tant estàs eliminat, Òscar, però que eliminat però amb un fort aplaudiment. Bé, continuem. Per tu, Laura. Entaforament, entaforament. Ajuda. Acció d'entaforar, d'amagar, especialment en un forat, en un racó, en un amagatall. Entaforament. Entaforament. E. N. T. F. No. Incorrecte. Ens hem menjat una vocal, però
eliminada també, però bueno, dos i dos, anem a la part. Continuem per tu, Joan. Hipnotitzar. Ajuda. Infinitiu, posar en un estat d'hipnosi, és a dir, en un estat de son produït artificialment. Hipnotitzar. H-I-P-N-O-T-I-T-Z-A-R. Correcte. Esther, insadollable. Ajuda? Insaciable, que no pot ser satisfet plenament. Insadollable. I-N-S-A-D-U-L-L. Incorrecte. Has dit tu, però aquesta vocal és una... Bé, quedes eliminada també, de moment. Em mantens tu, Marina, molta sort. I continuem amb tu, Andrea. La paraula és peregrinació. Ajuda. Acció de peregrinar, d'anar per terres estranyes, de poble en poble. Peregrinació. P-E-R-E-G-R-I-N-A-C-I. O amb accent tancat. Molt bé. Perfecte. Marina, última paraula, darrera paraula per tu, molta sort. Subvencional. Subvencional. S-U-B-V-E-N-C-I-O. N-A-L. Correcte. Molt bé. Bé, nosaltres continuem i ara hem acabat aquest nivell i donem pas a la frase feta. Jo a continuació us llegiré un context i us preguntaré dins d'aquest context a veure què és el que vol dir aquesta frase. Comencem. Li ho vaig explicar 3 vegades i no ho va entendre. És més curt que una cua de conill. Què vol dir ser més curt que una cua de conill? Us repeteixo el context. Li ho vaig explicar 3 vegades i no ho va entendre. És més curt que una cua de conill. Sumen 25 punts i si no ho sabeu vosaltres passaríem a l'altre equip. És que li costa entendre les coses, que és com puntet. Comprovem, anem a veure què ens diuen. Correcte. Molt bé. Venim per aquí, a veure, la propera frase. Context seria, no t'hi amoïnis, que ja t'ho arreglarà en Joan i té la mà trencada a reparar ordinadors. En aquest context, què vol dir tenir la mà trencada? Saber fer les coses perquè ho ha fet més d'una vegada. Anem a comprovar. Correcte. Molt bé. Doncs això ja estem arribant gairebé al final perquè ara ja comencem, just ara mateix comencem al nivell 5. Aquest ja és l'últim, el darrer nivell. Són ja 100 punts. Les paraules són a partir de 13 lletres, vers en infinitiu i també formes conjugades. Comencem per tu, Joan. La primera paraula. Fatxandejava. Si necessites ajuda, el mateix que abans. Imperfect d'indicatiu. Ella es donava importància, presumia. Fatxandejava. F-A-T-X-A. Incorrecte. Bueno, no passa res, però encara tens una vida. La retirem aquesta, però continuem. Atenció, has dit una A i en aquest cas la vocal que hi havia era una E. Hem retirat la vida, com dèiem, però continuem. Marina.
Fotoelèctriques, fotoelèctriques. Fotoelèctriques. F-O-T-O-E-L-E amb el seu verb, C-T-R-I-Q-U-E-S. Correcte. Molt bé. Venim amb tu, Andrea. Una mica de silenci, sisplau. Individualisme, individualisme. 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 Marina. Metalingüístic, metalingüístic. Metalingüístic. METALGEMINADA. Incorrecte. Incorrecte, aquesta L no és geminada. Bueno, quedes eliminada, Marina. Un fort aplaudiment també per ella i per les tres. I nosaltres continuem, perquè encara d'això es tracta d'anar a sumar punts, o sigui que nosaltres continuem. Era el torn del Joan, ara. Anem amb la paraula. Amistançament, amistançament. Si vols ajuda. Relació extramatrimonial i habitual entre persones. Amistançament. Amistançament. AMISTANCAMENT. Correcte. Última paraula, hem acabat, anem a veure quin és la puntuació total que heu sumat cadascun dels equips. L'Escola Tau de Sant Cugat ha aconseguit sumar al final del programa 480 punts. Molt bé, molt bé. I el grup A dels Maristes de Rubí ha aconseguit sumar-ne 370. Així doncs, la configuració del nostre pica rànquing després del primer programa, com és natural, conformaran només dos centres, que són els Maristes, el grup A dels Maristes Rubí, amb 370 punts en segona posició, i el Tau de Sant Cugat amb 480 punts en primera posició. Molt bé. Doncs fins aquí hem arribat. Moltíssimes gràcies, Òscar, Joan i Andrea. Moltíssimes gràcies per haver participat. També a vosaltres, Laura, Esther i Marina. Un fort aplaudiment pels sis. I fins aquí.